422 milions d'euros, el pressupost per aquestes 124 grans infraestructures. La segona, la d'acabar en els centres que estan parcialment en barracons, en aquesta situació de parcialitat en barracons, són al voltant de 60 milions d'euros. D'on ixen aquests diners? Nosaltres el que tenim assegurat i pressupostat són el pressupost que tenim aprovat, que és el del 2016. En aquest pressupost del 2016, evidentment, en l'apartat d'infraestructures, és el que nosaltres hem pressupostat per tal de tirar endavant aquestes actuacions que començarien en el 16 i, per tant, evidentment, en els pressupostos següents haurà de tindre la següent correlació per tal de tirar endavant. Estem mirant totes les maneres possibles per tal d'aconseguir, ja sabeu, el màxim de recursos possibles. Si tinguérem els recursos que dignament hauria tindre el poble valencià, evidentment podríem parlar de molta més rapidesa, molta més agilitat i inclús arribar a més infraestructures. De moment el que tenim pressupostat és el 2016, el pressupost en el 2016 està inclòs el que així presentem del 2016 i, com deia, tindrà la seva correlació la continuïtat dels pressupostos per tal de fer efectiu l'objectiu, que és el que hem dit, acabar amb els barracons i tindre aules dignes al poble valencià. Es decir, la mitad de los sobrecostes de CIEXA. Con la mitad de los sobrecostes de CIEXA no habrían barracones ya en esta comunidad. Aquí se ha demostrado que la derecha gestiona muy mal el interés general, gestiona mal la economía y lo gestiona a beneficio de inventario de unos cuantos. Pero había dinero, porque dentro del problema fundamental que tenemos nosotros, que es la infrafinanciación, que objetivamente es así y nosotros lo vamos a defender hasta el final, pero es que incluso las prioridades que se abordaron en aquel momento eran absolutamente erróneas, equivocadas, cuando no corruptas. Con la mitad de los sobrecostes estarían los colegios valencianos sin barracones.